Els Reis d'Orient arribaran aquest dijous a Terrassa en helicòpter, aquest any a la plaça de les Nacions Unides, al districte 5è. La principal novetat d'aquest 2023 és l'estrena de les noves carrosses de Ses Majestats i el canvi d'ubicació en la recepció dels Reis, que serà davant el Mercat de la Independència. A les 4 de la tarda, el patge Xiu-Xiu recollirà les darreres cartes, mentre que Miqui Jiménez i els bastoners de Terrassa amenitzaran l'espera per l'arribada dels il·lustres convidats de la ciutat. Organitzada pel Centre Cultural al Social i amb el suport de l'Ajuntament, la tradicional cavalcada de Reis sortirà a les 6 de la tarda de la plaça del Turó de l'Argila per enfilar per la Rambla de Gara i arribar al passeig 22 de juliol. Després passaran pels carrers del Nord, Societat, Creu Gran, Sant Antoni, Passeig, Font Vella i Plaça Vella, Gavatxons i acabar al Raval. En tot moment, Ses Majestats aniran acompanyats per bandes de música i per més de 200 patges que conformen la comitiva reial. El recorregut tindrà espais per a les persones de capacitats diverses i estarà controlat per més de 50 efectius policials. L'alcalde de Terrassa entregarà la clau de la ciutat als Reis d'Orient en el nou emplaçament davant del Mercat de la Independència, que millora la visibilitat per un major nombre de persones. Aquest any els Reis també s'adreçaran a la ciutat a través d'un vídeo que es difondrà per les xarxes municipals. La cavalcada comportarà diferents afectacions en el trànsit amb carrers tallats que s'obriran a mesura que passi la comitiva i rutes alternatives en algunes línies d'autobús. També celebren la cavalcada a Torressana, Les Fonts i Camperellada. Com cada any, Canal Terrassa transmetrà en directe la cavalcada de Reis a la ciutat amb un programa especial conduït per Mariona Tomàs i Enric Ventura a partir de 7:45 del vespre. Un programa que es podrà tornar a veure a partir de les 10 del vespre del mateix dia 5 i el dia 6 a les 8 i a les 2 del migdia.